Fer docència en una aula Canvas per mi ha estat un plaer. Per què ha estat un plaer? Doncs perquè és molt intuïtiu, és un entorn molt amable i sobretot perquè em permet incorporar a la meva praxis docents innovacions pedagògiques molt interessants. Com el e-learning o el blended learning. Fa molts anys que no estudio, ja tinc una edat, i la veritat és que m'ha resultat molt fàcil. És molt intuïtiu i és senzill de fer-lo servir. La nova aula Canvas potencia molt la comunicació entre l'alumnat i el professorat. Per mi és fonamental aquesta comunicació. A part, te permet el treball competencial, situar l'alumne en el procés d'aprenentatge, fer ús de l'avaluació formativa i formadora com a nucli de tot el procés i, a més, l'ús d'instruments d'avaluació molt concrets com poden ser la coavaluació, l'autoavaluació, l'ús de les rúbriques. El que més m'ha sorprès del Canva i m'ha agradat és que és molt intuïtiu i et pots moure per la web amb una facilitat. Pots passar dels recursos d'aprenentatge, als mòduls, amb molta facilitat, sense liar-te. És molt directe. Els recomanaria als professors l'aplicació per mòbil perquè et permet un contacte continu i directe amb els alumnes. No has d'esperar ni en un lloc concret ni en un maquinari concret, el portes a sobre. Aquesta instantaneïtat és el que et dona un valor afegit que per mi és molt positiu, a part que és un concepte molt fàcil d'utilitzar. Els estudiants que hagin de fer servir el Canvas els diria que no s'amoïnin, que és molt senzill, molt intuïtiu i no tindran cap problema. Als docents els diria que trenquin barreres, que obrin la ment i que veuran que és un entorn molt obert, molt intuïtiu, que facilita molt la feina i que sobretot et permet doncs, millorar les teves capacitats docents envers l'alumne. Perquè si el volem convertir en el nucli o en el centre del procés d'ensenyament-aprenentatge, doncs està fomentant una sèrie de pedagogies molt actives que afavoreixen el seu rendiment escolar, segur.